Cardona celebra la consolidada Fira de la Llanega, com cada últim cap de setmana d'octubre. Un esdeveniment que ofereix un ampli ventall d'activitats amb degustació de la cuina de bolets, venda de productes artesanals, exposicions, conferències i concursos relacionats amb els bolets. Malgrat el mal temps, per part del consistori, estan satisfets amb el resultat. Estem molt contents del resultat d'enguany. A més, el temps al final ens ha acompanyat, vist les pluges d'ahir, patíem una mica per l'afluència de gent i paradistes, però podem estar molt contents perquè ha estat molt afluïda, molta gent comprada amb l'any passat. Molts bolets comprats l'any passat, només una parada duien 300 quilos de bolets. Durant tota la jornada, el centre històric estava ple de parades i s'hi respirava un ambient familiar. I és que la Fira de la Llanega és una tradició que porta 31 anys celebrant-se a Cardona i destaca la importància de la Llanega com a recurs natural i la seva influència en la cuina regional.